Bona vespre. Una setmana més en tots vostès, el que es parla, Matías Real, en la xerraeta d'Univers Fallers Televisió. Així és on més se parla de falla. Però de falla, el que se planta en el carrer, la base. Si falla, la falla va tot per l'aire. Bueno, esta vespre vaig a presentar a un amic que mos fa companyia, mos ve a contar la seva història. I estem parlant d'Adrián Marqués Rossell. Bona vespre. Bona vespre. Vostè. Bé. Bueno, escolta, agrair-te que te vas pegar escopeta i, sí, i, ja estic així. I ja estàs així. Te ho agraïs perquè, bueno, ja m'està costant trobar, ja, trobar ja. Professionals, trobar artistes, perquè, bueno, pues, pues se van agotant. Se van agotant. Altres viuen junts, altres estan ara en fogueres molt liats. Pues nada, Adrián, artista fallero. Sí. Vale, a veure, per què artista fallero? Pues la idea és que no ho sé molt bé, però bueno. Però bueno, és perquè per sempre... això eres artista fallero, perquè no ho tens clar. Bueno, pues és perquè tipo, sempre des de xicotet, no sé per què... Bueno, a mi sempre així en general m'agrada molt dibuixar i tot això, i se me dona prou bé, i sempre m'ha agradat tot el que és de coses de personatges, coses així, sempre m'ha cridat l'atenció. I sí que és veritat que des de xicotet, a lo millor des de que tindria... 7 o 8 anys o per ahir, sempre com que, no sé per què m'han agradat molt les falles, tipus de voreu, anaven una mica a voreu a un taller d'un del meu poble que feia falles antes, a veure com ho feia, m'agradava, no sé, m'agradava molt. I després en ma casa també, a lo millor, en plastelina i coses així, feia maquetes de falles que jo veia. Però, tipus, quan ja vaig tindre, jo què sé, 10 anys o per ahir, tipus, que van ser, de, imagina't, de 7 anys a 10 anys, de repente un dia tot el que tenia m'ho va tirar ma abuela, i se'm van llevar les ganes de fer falles. I així no va ser, i de repente ja no vaig voler fer res de falles. I ja vaig estar ja pues, fent altres coses que no té res a veure. I de repente farà pues, 2 anys o per ahí, farà 2 anys, no sé per què, estava mirant fotos en ordenador que havia fet jo quan era xicotet en una càmera quan vaig anar ahir al taller d'eixe que feia falles del meu poble. Com li diuen? Li diuen Aitor. Aitor Lizaga. I això, vaig posar a veure i vaig dir, ostres, pues, no sé per què m'ha tornat a pegar aixina com... M'ha creat l'atenció altra volta, aixina de repente, no sé per què. I de repente n'hi havia un almacén també d'un altre home que feia falles, que es diu Carlos Donet, no sé si el coneixereu, Carlos... que va plantar en la Malvarrosa diverses voltes. Carlos Donet, sí. I en Cuba també. Literal... En Cuba, sí. En guany fa una ha tornat a signar, sí, ell i la dona. Sí, que la dona també està que també pinta, en, sí. En suro sí. O coses així, sí. Està ficada en... Pues ahí va ser el primer però estos són d'ahir de Guadassuar, crec. No, això són de Cullera. Ah, de Cullera? De Cullera, sí. El que tenia el taller ahir també en Corbera, en el polígono. I bueno, això, pues, vaig veure que posava que se venia la nave. Es veu que pues, ja s'havia cansat i això. I vaig veure que tenia moldes i vaig dir, pues, vaig a veure si no es vol que m'ho doni a mi i així na comença. I així na va ser, vaig anar-li, ho vaig dir i me va donar... tipo una falleta infantil aixina de moldes i jo a ma casa pues, tipo, vaig començar a anar provant. I aixina... Ah, de moldes de sí, escaiola? No, de, eren de polièster. De polièster, sí. I aixina vaig començar. Molt bé. Al principi, com no sabia, pues, en comptes de fer-ho de cartó vaig agarrar l'espuma, el vaig omplir tot d'espuma pensant-me que després al llevar-ho i així a la figura feta d'espuma. Però com jo no tenia ni idea... Home, jo no sé si és o no és, no l'ha provat. No, no és, no és. No és? Se queda pegat. A més, és una cosa xicoteu, és prenent una mà i sí que hi ha. Però si ja són molt d'aixina gran, yeah. Se queda pegat a l'espuma i no és. Ja, ja, ja. Jo hauria que donar-li una cera o alguna cosa. Vaig provar, o però... un oli o alguna cosa, sí. perquè no pegue, però clar, no ho sé. Claro. Perquè això, jo li dic que és la penicilina de les falles, sí. L'espuma. Aprofita per tot, sí. Menos per traure un mole, sí. No aprofita. Bien, i bueno, i tu deprens a base d'equivocar-te, no? Sí, tipo, pues al principi això, estic aixina, jo tinc aixina com un almacén i ahir pues, anava fent... Però tu has xafat algun taller de falles? No, ara bé, tipo, això ja primer comença això. Ah. I de repente, jo a part estava fent un grau superior d'animació en 3D. Que també té un poc que veure perquè també sé fer el que és el modelat en 3D digital per fer esbocetos, tipo, que vulguis o no, això també és una base. I això, i de repente, pues jo això, jo anava provant, anava a algun taller també, un altre que estava també en un poble que es diu Xavi Tur, que també és de Cullera, i jo no sé si el coneixeràs, però també ha plantat algunes feixes per així propet. Xavi Tur? Xavi Tur.
No me suena. Però bueno, i això, i vaig anar allà i també vaig preguntar això, si feia falles, i em va dir, quan buides te passes així, me veus, si jo pues, anava i mirava. Perquè jo, el que vaig fer al principi, com ningú m'ho va dir res, pues jo diria, ei, perquè a mi no m'hi xen... Bé, tipo, perquè m'hi xen els ninots aixina amb bons i coses rares. Entonces vaig decidir anar allà i a base de veure com ho feia ell, pues jo després tornava i provava. Me diria, això si faig xines, si anava jo ho feia. I jo mentre anava estudiant lo meu. I ja quan ja... Vaig anar provant, en poquet temps, a lo millor, en mesos, vaig fer el meu primer ninot lijat i tot i ja està pràcticament perfecte. Però vaig de ensenyar... suro, de suro. Sí, de suro. I ho va veure i va dir, ostres, pues, està ja molt bé. Ara te queda, pues, clarament, acabar-ho de millorar, però ja, ja saps. Sí, que tens una base que promet, que n'hi ha, sí, que tens idea. Sí, sense, claro, sense ningú ensenyar-me jo tenia idea, per dir-ho d'una forma. Sí, sí. Sense ningú dir-me com se feia. Sí, sí, sí. Jo veureu, sabia... I això, i quan ja vaig acabar d'estudiar això... Vaig veure que m'agradava molt i vaig dir, pues va, vaig allà a provar. I me'n vaig anar a Cullera, al taller d'un xic que s'hi ho feia d'Alonso, sí, que és el que fan des del Medusa i tot això. Sí, sí, sí. I ell pues, necessitava un treballador i li vaig dir que això, que jo m'agradaria aprendre a fer falles. I me va dir, pues què te pareix si aprens, jo t'ensenyo i a canvi, pues mira, damunt te contrati i guanyes diners, tipo, les dues coses a la vegada. Molt bé, molt bé. I vaig, pues vale. I vaig estar en ell, pues... Vaig entrar en octubre hasta falles d'aquest any, 6 mesos o per ahí. Sí. I ahí pues, ja vaig ensenyar a lijar, empaperar, més o menys lo bàsic. Sí, lo bàsic, que si no fas lo bàsic, sí, no, no pots pintar. Claro, no pots pintar. Pues, més o menys m'ensenyar un poquet com una base d'això. Però, per exemple, el que és pintar, modelar, ahí no m'ho vaig ensenyar. Jo feia més soles el que era pues, això, lijar... Bueno, ja, però la base de tindre ninots en la mà, sí, sí, saber el nas com se fa, sí, veure com tallen l'ull, veure, sí, com tallen la boca, això té... Si, sí, tu tens interès, eres una esponja perquè estàs vent... Mira, este com resol claro, el nas, i mira com li talla, i mira què tal. I tu l'empapeles, empapelar també és molt important, sí, perquè es comença a tirar per ací, a, sí, tirar, sí, per allà, i és... No, pareix una cosa fàcil, no, però, és, però és delicada, sí, és delicada. Igual que escatar, escolta, o te carregues la figura, o si no li traus tots els detalls, sí, i tal... O sigui, que no és xoque. Sí. No, és modelar, és modelar, el escatar és modelar. Sí. I bueno, i ja t'embrutes les mans, claro, i ja saps ja el que... que és, lo que és passar fred en hivern en les, sí, pastes. Sí, la colatge, la... que se t'assegui la pell. Sí, sí. Bueno, i aplega la planta i planteu, sí, la, claro, falla. Sí, clar, és el que és plantar falles. Tu passes en ell, en vaig anar en ell a les plantades, sí. Vam anar al Daia, allà en Cullera també, a diversos puestos. I vaig veure això el que era. I això ja quan... Ell també m'anava veient i anava parlant i em deia, pues jo crec que t'ho veig preparat, encara que no m'havia vist ni pintar ni res, però me veia així com preparat per poder començar jo soles. Ostres. Soles estarien 6 mesos, sense haver xafat ningú taller més. Però bueno, la pintura, tu com la ves? No sé, jo és que me fijava molt i jo podia veure-ho i copiar-ho i fer igual, sense veure a ningú pintar, més o menys... És com un dibuix, tipo, jo veig un dibuix i el copie igual de com està, però la pintura és igual. La veig i vale, això ho ha fet aixina, estudia tipo com per capes, i vale, primer va això, després va això, i més o menys, tipo, com que tenia aquesta facilitat, i ell va veure alguna coseta que pintava jo aixina a part en el meu almacén, i va dir, ah, pues, està molt bé, va ser el primer que fas. Vale. I se'm va dir, pues jo te veig en una base que va poder fer pues, una fetixina xicoteta i provar a veure. Tipo, perquè veia que n'hi ha molts que potser quan comencen, pues, potser tenen aixina més por, no por, però sinó que potser, hasta que no se veuen segurs, diuen, pues jo vull que estar potser 3 anyets, potser treballant per una altra persona i ensenyar-me bé. És que ensenyar-te bé, mai és bé. Ja. Mai, perquè després el que té bonica esta faena és que tu fas esta falla i has resolt el cos central, el remat, bueno, ara ja no n'hi ha ni cos central ni remat, dos figures, tal, no sé què, però és que l'any que ve tens que fer una altra composició. I tens que fer una altra composició i els problemes en fusteria te venen perquè has projectat una cosa que després dius, això serà realitzable, sí, no serà realitzable. O sigui, que lo bonico d'això és que estàs deprenent cada any en qüestió d'ornamentació, de disseny, de composició. Bàsicament, l'empapelar, el donar de paner o hoteler i tal, això és sempre el mateix. Clar, això no mai canvia. Això és sempre el mateix, però les peces sí que canvien i entonces te canvia la estructura i tal, perquè tu en fusteria tens, pues no, idea. Pues no, en això en canvi no. En això, com tampoc m'haig d'ensenyar això, pues
almenys algunes coses, però jo en canvi soc més de ferro. Hi ha gent que no li agrada, però... No sé per què, m'he acostumbrat més en el ferro i per mi és més... Me sé manejar millor en ferro, en varetes de ferro. També clave madera, però... No sé, com que el ferro... També per... Bueno, ara te contaré per què el ferro. Saps? No, no, conta'm, conta'm. Bueno, això... Bueno, primer t'acabo de contar això. Sí? Ah, bueno, això, que em va veure una base i em va dir, pues bueno, jo crec que si vas provar... I això, pues, justet, la falla del meu poble, l'artista, que era, bueno, no diré el nom, però bueno, un artista pues, es va deixar, lo típic que va passar, este any també ha passat i l'any passat, que molts artistes pues, van deixar tirats a les falles i no va, va presentar una cosa pues, mal acabada. Entonces jo vaig dir, pues vaig aprofitar a dir-los que estic, que jo vinc de treballar en un taller, que estic aprenent, però que bueno, puc provar a veure fer la infantil a veure si les va aparèixer bé. I el teu poble, quin poble és? És Corbera. Corbera. Mm. I què, planten una falla? N'hi ha tres falles. Ah, tres falles. Sí, tres falles. Ah, molt bé. Però tipo, la que és així la més gran de tota la vida, la més antiga, és això que vaig fer jo. Molt bé. I això... I, així I, i era la infantil o la gran? La infantil. Jo saps, me dedico a infantils. Vull fer soles així, m'agrada més infantils. I això era la infantil. I què tal? I bé, doncs és, la vaig començar i bé. Quan les començades? De pues, temps, de temps a sí, març. Sí, pues, més o menys, pues, si vaig acabar en març, el 27 ja estava ahí dibuixant i fent coses ja va començar-la. Però el 27 de tipo, què? Jo vaig acabar de treballar en el taller este de falles, de cullera, vaig acabar quan es van plantar les falles. I el 27 de març d'eixe mateix mes ja vaig començar la... Del 23, de l'any 23. De l'any 23. Final de març es comences tu ja a pegar-li voltes tu ja a la falla que tenies... Ja. I ahir pues, vaig començar. I després també a partir d'ahir d'una amiga que també fa falles, que vaig conèixer a través d'un altre ixe que es diu Manu Pons, que també fa falles, que este any plantarà una en València. I, Manu Pons, d'on és? És de Cullera també. És que quasi tots els que conec són de Cullera. D'allí han vingut Noel. Sí, Noel. Noel. Ha vingut, este no me'n recorde, però jo ho miraré sí. I si no ja te demanaré. Després sí. També vingué el més veterà que n'hi ha en Cullera, que enguany li han donat el ninot, com li dius. Ara, sobretot saber qui és el de Cullera. Sí, és, és un senyor ja major. Sí. Sí. Mira, no me dius, perdone. Sí, no. No me dius, és que... I li donaren el ninot, no sé si perquè s'havia jubilat o per 25 anys en el gremi i tal, i el va veure allí i mira, me van alegrar. I de Cullera, d'eixa colla, sí. me vingueren alguns a gravar el programa. Sí, en Cullera n'hi ha molts artistes. Jo tots els que conec són de Cullera. Pues, perquè és que és veritat que en Corbera n'hi ha un polígono molt gran i veu que molta gent de fora va ahí, perquè n'hi ha naves molt grans i es veu que no sé, li interessa més estar ahí. Està així com més apartat. Sí. I molts artistes de Cullera pues, han passat per ahí, per això tinc aixina prou relació amb això. Bueno, i signes la falla perquè tu te presentes allí i te coneixerien. Claro, jo me presente, claro, ja sabien qui era jo del poble, però no sabien que jo me dedicava a això. I li vaig dir pues, això, que jo feia falles i que me faria il·lusió pues, poder fer-la infantil. I me dir que sí, que li pareixia bé. I això, vaig fer un boceto, el vaig ensenyar, li va agradar i... La gran qui la feia? La gran la feia este Xavi Tur, este que t'he parlat antes, que és en el que jo anava al seu taller a aprendre. Sí. De fet, va ser que me van dir de fer a mi la gran, però jo vaig dir que la gran jo no volia fer-la perquè ja era massa cosa per ser el primer any també fer una gran, i a part m'agrada més l'infantil. I vaig dir, pues mira, conec a un xic que és en el que també m'ha ensenyat un poquet, pues mira, que la faig ahir i jo faig l'infantil. Molt bé. I així no va ser. I després, gràcies a este que t'he dit de Cullera, Manu, ell me va passar una falla de sueca. I pues, també, al poquet temps de firmar esta de Corbera, bueno, en abril, pues, me vaig ir la de sueca i també pues, va fer-la. Li va dir que això, que estava jo també començant, li va ser alguna coseta que feia, li va agradar i també. Ja has fet dos? Dos falles. Les meves dues primeres falles. Yeah, l'enhorabona. Yeah. Acabares bé, les plantares. Sí, molt bé. Es va agradar a les comissions. Molt, ja està, tu, pues... No te confies. No. No te confies, perquè a voltes tu saps que és com quan entres en un bingo. Sí. El primer dia que vas, bingo, línia, oh, a sort, després la van cagar. Sí. No, vull dir-te que vamos, tu ja tens experiència en el sentit de que... Però que a voltes, ojo, sí. dos, tres, i dius... Yeah. Perquè si estàs tu a soles, és que sí. És faena, eh?
Sí, és feina, perquè damunt, al ser les primeres, he volgut fer alguna cosa així fora de lo normal. Sí. I fes feines, tipo, en el sentit que són prou altes, tipo, medien 3 metres. Per ser un infantil d'un poble, la veritat és que és prou alt. Perquè normal... Més que d'un poble, a banda que tu tingues la il·lusió, que tu sí. Vulguis dir, vaig a pegar... Sí, ja volia que, com dir, vaig a... Exactament, sí. Vaig a... Tal. Però després te tens que... perquè si ja comences cremant els barcos... Ara ja estic començant a... Ara ja és dir, no vaig a retallar i dir, ja soc sí, tal, però vaig a sentar-me un poc claro. I a dominar un poc la claro. Faena i que de 100, pues me queden 10 o 15. Claro. Que me quede algo, claro. 10 o 15. Sí. Que no me queden 60, però en principi no vaig a cremar-ho tot, sí, no sí. Per res, no ja. Per res, però per acostumar-te sí. A manejar els sí. Pressupostos, perquè jo em veig més... més complicat este ofici és el controlar. Sí, controlar. Perquè tu, sempre s'ha dit, en març, abril, juny, tu tens el pressupost de l'any. El que tu necessites, el que tu has tret i has dit jo necessite tant per les teues necessitats i tots els teus gastos. Però clar, si després en octubre, novembre n'hi ha un desvio de preus i sempre és cap a dalt, sí, pues si no tens un que al principi no tens un fondo d'armari, que dic jo, no? Un fondo d'armari és quan te queden 3 retales de no sé què, 2 meses de no sé quantos, cartó del fi, cartó del gros, paper de no sé què, que està claro. Ahí, que està ahí, que tots els anys compres i això està ahí, i en un moment donat tires d'ahí. Claro, claro, m'està passant això, que l'any passat vaig comprar moltes coses i ara pues ja ho tinc que dir, mira, ara este any no falta que compres això, ja ho tinc que dir. Claro, però tens que rentabilitzar-ho. Claro. I enguany què? Pues enguany faig aquestes mateixes dos i estic esperant, perquè hi ha algunes que m'han parlat, però es veu que entre que no tenen cara president i que no tenen el millor encara el pressupost, no, està tot en l'aire. Vale. Entonces, per ara, segur aquestes dos. Aquestes dos. No sé si a lo millor una en el Cira, però no puc dir res encara, no sé. Ara? Tot aplegarà, tot aplegarà. Si té que aplegar, sí, aplegarà. I si no, te centres en aquestes claro, dos, dos, mentre ja... tu pugues suportar sí. Estar treballant en la teua afició, deprenint, perquè tu estàs... Clar, encara estic... Clar, tu pensa que tu ara, pues en vez d'estar en un taller, estàs en la teua sí. Nau. I allí estàs tu pegant-li, però en el compromís de que tu any a any... darrere any tens que veure com avances i bueno, que tu te sentes satisfet i que el client també se senta claro. Dir, pues che, este chaval, mira, li hem donat sí. L'oportunitat i està donant molt resultat. Bueno, pues això està molt bé. Sí, la veritat. Tu com te planteges l'esbós? O sigui, tu tens el paper en blanc o l'ordenador o com treballes, d'on tens la idea, el lema, una peça... Com es comences tu una idea? Pues mira, jo per exemple també influïs prou que m'agrada molt això del tipus personatges de coses de personatges que diuen de dibujos o que no són coneguts però personatges i altres dic, m'agrada aquest personatge que és d'esta estètica i potser d'ahir el dibuixa però li canvia una cosa però, i dic, vale i potser el torna a dibuixar i li canvia una altra cosa i al final com que crea una cosa que no té res que veure però que a la volta té alguna cosa relacionada. Les de l'any passat, què temes tractades? Vale, pues quines peces ficades? Sí. Mira, les de l'any passat, la del meu poble de Corbera, esta era una xica, una dona, esta sí que la vaig pensar molt i sí que té, tipo, esta sí que té prou de sentit. Per mi, tipo, perquè al ser la primera vaig voler donar-li moltes voltes i que tinguera. Pues és com una dona que... bueno, això és raro d'explicar, però no ho veuràs. És un arbre, vale? Principalment. I és com una copa d'arbre, que així n'hi ha una copa i així n'hi ha una altra. En aquesta copa n'hi ha com un pardalet, així que està com assentat. I després, en l'altra copa, és com que les pròpies fulles de l'arbre, per explicar d'una forma, és com que la fruta que és de l'arbre és una dona. Yeah. Entonces, el monyo de la dona són les fulles, però a vegades és un monyo. Tu el veus i no són fulles, és un monyo, però està fet de forma que per raere se veu que és com que ixen del tronc. I representa com la mare naturalesa. I és així, com una dona molt deixant estilitzar, perquè a mi m'agraden molt les figures molt deixant com allargades, les coixes deixant molt allargades, les cares també deixant molt, tot molt flac, deixant estilitzat, i deixa com el coix deixant un poquet com de costat, molt aixina, i representa per això, com la mare naturalesa. I està la dona aixina agarrant el pardalet i al redor n'hi ha com diferents animalets. I se diu el lema l'amor de la mare naturalesa, tipo, com representant un poquet com que la naturalesa cuida els animals, per dir-ho així, però personificar.
I també pues, vaig pensar, com és de la naturalesa, la vaig a fer de cardó perquè quan se creme tampoc contamina. Que això ho he vist en algunes altres falles, m'ha agradat la idea i ho vaig fer així. Bueno, el suro té una imatge lletja, però de contaminar poc. Sí. De contaminar el que diuen una part dels entesos. Sí. L'altra part diu que contamina, sí. Però és més, la imatge que té, ja, roïn, perquè és que és una crema roïn, sí. Vamos, s'ha carregat la crema de les falles. Sí. El suro s'ha cremat, sí, s'ha carregat. No, és que te va i quan se va el fum no queda res, sí. Queda la fusteria, sí. Que és l'única volta que tu veus la fusteria en les falles. Sí, quan se crema, el ninot, se crema la figura de dalt, se cremen els components que té per baix, els ninots i tal, i dius, ah, mira, doncs així n'hi havia fusta. O sigui que... Sí. I l'altra? La de... I l'altra me la va modelar, que és un artista que m'agrada prou, Manolo Rubio. Hombre. En ell, ara tinc aixina més relació... Manolo Rubio. Està ahí en Albalat? No, està en... A ver. En Senyera. Això està... Ah, en Senyera, sí. Proper Villanueva de Castelló. Sí, Villanueva de Castelló. Sí, ahí. I tal. Sí, ahí estava també... Ahí ell me contà, el dia que varen parlar, allí n'hi havien dos o tres artistes. Sí. Estava Cimas, creo sí, que Ernesto Cimas, sí. Creo que estava també per allí, proper d'ell, i ell... Ara està en el fill. Sí, ara està en el fill, que també està fent falles. Té la meva edat, perquè avui he parlat d'ell, de fet, i això, hem estat parlant d'això, que està aixina com jo també començant, i mira. Molt bé. Sí, home, doncs pues este sí. És un figura. I això, doncs pues, veus, jo quan era xicotet veia moltes falles d'ell en el Cira. El típic, en la temporada del 2012, anaves al Cira i moltes falles infantils eren d'ell. A mi li modelava altres, però veies molt... Sí. L'estilixe de cares era molt típic per la zona on jo visc, veureu, en Cullera. Es veu que, pues, i en aquesta temporada com que agradava molt aquest estil. I modelava claro. Molta gent. I, sí. Modelava molta gent. Entonces, jo me fijava molt i dia, ostres, ojalà alguna volta fer alguna cosa així. Però claro, jo que anava a pensar que anava a conèixer-lo. I mira, el vaig conèixer i pues passo que l'any passat vaig decidir que me la fera ell i aquest any també. He decidit també que anava... Jo li he dit, mira, vull que el soli, vull dibuixar Dio i dic, vull que ho faig així. I ell ja, pues, a partir d'ahir... Lo interpreta lo que tu interpreta vols. Lo que jo vull. O a lo millor de falles que ha fet ell, també li dic, vale, pues fes-me això, però fes-me-ho d'esta forma, saps? I com que fem una modificació. Molt bé. Perquè siga més... Home, i són peces ja contrastades que sí. Saps que te van a lluir. Sí, sí. Després tens que resoldre-les bé, sí, i ell, però, bé ell te, però ell te orientarà. Sí. Jo crec que ell estarà damunt de tu i te, sí. Te orientarà, perquè ell té... per lo que vàrem estar parlant i tal, s'involucra sí, sí. En els xavals que estan... Has començat i tal, ell s'involucra sí. I tal. Pues nada, li enviem un saludo d'ací sí. A Manolo. Sí, a mi. Bueno, i... Ja s'has començat? Sí, ja he començat. Ja has començat? Sí. Ah, sí, de dir també que la feia l'any passat, també va ser en l'ajut de Bernardo Estela, també el coneixereu. Sí, també sí. El conec, aixina que viu en el Cira. Sí. I també, pues mira, per exemple, pel tema de lo que és la fusteria i tot això, la vaig fer de ferro per ell, perquè també ell me va comentar un poquet el tema, que ell també ho feia aixina de ferro, tenia... Té com un treballador que treballa, però bueno, més que treballador és més, com si diguem, més que un treballador, com un acompanyant, per dir-ho, que sempre està aixina en ell. I és el que sí, que a fer-li l'estructura i tot això, van parlar molt i va dir, esta falla, pel gran que és, al ser de cartó, pesa tant que si la fas de madera, no sé, no pot ser que caiga, o, no caiga, però que partisca, perquè és que era molt gran i pesava moltíssim. Entonces, vam decidir provar el ferro i a partir d'ahí m'ha agradat, no fer-ho tot de ferro, però sí aquesta tècnica de començar a posar cosetes de ferro i dir, ostres, per mi és més còmode estar que la madera, perquè en dos punts de soldadura en seguida, per mi, tipo cada un... No, jo l'únic és que diuen ferro, a mi me pareix, ho accepte, l'únic és que jo, entonces, lleve el risc. Sí. En les falles, sobretot sí. En les falles grans, en les infantils, pues, com avui... Les patetes són sí, tan primetes, no sé què són sí. Tan primetes, no sé quant, no sé més, pues, bueno, tanques. Però jo en les grans, no, que, les grans que estan sí, clavant ferro sí. a punta pala, sí. Jo, entonces jo el risc ja el lleve. El no, home, no, és que és por seguridad. No, déjate de seguridad, no hay seguridad que valga. Eso es o en fusta o en ferro. Fas ferro. No té risc, no té risc, ja està. Jo ja, l'únic sí, que dic és que... Sí, jo t'ho fes. Home, és que... Mira, va, està allí, que cenís... No, cenís no, això no... Claro, un ferro que clar. Està tot... No. Claro. No. Jo l'ho vaig dir, com són infantils, i és veritat que són cosetes molt...
Aixina, si jo m'explico que això és Televisa, que avui quan més finet millor... Si és que ahir, ahir... Pues, bueno, també m'ha vingut bé, perquè al final també se crema aixequen dos ferros, tampoc és tot un ferro que quede mal dins del que cap, és una coseta... No, no, però si s'han vist, coses, bueno... Sí, ja ho he vist. S'han vist estructures que dius, che, que sí. Pena, que pena, perquè si és l'estructura de la fusta, pues al final... no veus caure el remat perquè ha desaparegut, el remat ha desaparegut, però per lo menos la torre això t'ompli, no? I bueno, però volen aixina, pues sí. pues nada. ¿Qué artistas son los que tú después de conocer el oficio o antes de conocer y tú meterte en el oficio son los que tu guía espiritual, que yo les denomine tu guía espiritual en falla infantil o grans, a mí me es igual, pero no sé, què... Pues jo diria que t'ha dit Manolo Rubio, uno d'ells, Bernardo Estela també, i també, mira, un xic que he conegut fa poquet, que ara també m'ha ajudat molt, que es diu David Moreno. Hombre, sí? Coneixes, David Moreno, sí. Hombre, saludamos a David Moreno, muy bien. Pues sí, pues mira, este l'ha conegut, i ha fet una cosa a mi que mai l'ha fet... Això està en València. Sí, està en València, però ha anat ahir al seu taller i això, i ha fet una cosa a mi que no ha fet en ningú, però perquè m'ha vist aixina... en interessar i m'ha deixat dissenys seus, que això m'ha dit que és una cosa molt personal seva, sí, no hi deixa ningú, tipo, que és per la seva part com molt d'agrair. Molt bé. I això, pues, les meves bases, això, Bernardo Estela, perquè m'agrada molt l'estil de pintura, m'agrada molt, perquè n'hi ha estils i estils, però he vist que ell, per exemple, com que implementa molts dibuixos a voltes, tipo, almenys un traje i dibuixa una xiqueta, per exemple, i la xiqueta veig un dibuix, que l'haig napeat una pegatina, però està fet ahí en pinzell, pues. Quan a mi se m'anava a dibuixar, jo d'ella agarra la tècnica eixa de desdibuixos o puntejar molt les coses. De Manolo Rubio també, pues, la pintura en cintes, a mi m'encanta també gastar moltes cintes, plantilles que me faig jo. I després de David també, com l'estil eixa estilitzat i tot eixina molt alt i molt eixina, un poquet estrany per algunes persones, però a la vegada que és eixina com diferent. Les cares. I les cares eixina tan, claro. Tan rectes. La gent diu, ostres, això, però a la vegada gràcia, és algo eixina com... Pues, jo crec que aquests tres són els principals. Principalment, Manolo Rubio, perquè és des de xicotet, perquè com jo era xicotet, era l'únic que veia quan anava a veure les falles del Cira o de proper, entonces, principalment això, després ja, pues, Bernardo Estela també i ara ell. Són els tres que més d'això. Molt bé, molt bé. Doncs pues mira, ja que estem parlant-lo, quan això isca ja se sabrà i tal, però David Moreno enguany torna. Sí, m'ho ha dit. Te ho va dir? Pues en la falla que jo soc. Sí? Ostres. En corretxeria. Pues, fa poc quan vaig anar em va contar que este any havia decidit tornar, fer alguna cosa així molt segur. Ahí està. Sí. Ahí té l'encreuament, ell és un enamorat de l'emplaçament de corretxeria Bany dels Pavesos, sí. I se va parlar en ell, els dos o tres fallers parlaren en ell, perquè mos ha plegat per un comentari que se va fer i tal, i n'hi havia un amic de la falla i tal, che, oye, que mira, que tal, fuimos, i mira, s'havem pues sí. Apanyat i tal, i s'ha fet notori ara el... Avui estem a 20, pues el divendres se va fer públic, perquè ja se van tancar les grans converses que se van tindre. Sí. Perquè, ja, i ja està. O sigui que, per això m'ha cridat a mi lo de David, perquè estava 3 o 4 anys... Sí, va estar prou desconnectat. Desconnectat de... Exactament, en la qüestió de falles. En altres coses sí que estava... Ell sempre està inventant coses, sempre està inventant coses. Sí, ho vaig estar parlant en ell, que... Vull dir que, tipo, com que és una cosa que al final sempre li tira les falles, vull dir, això no li agrada, però, tipo, que a vegades per situacions i coses, pues... Sí, no, perquè tinc en compte que ell és un inquiet. Sí, I el cap li va per ací, li va per allà, i ara... I com té facultats per fijar-se en disseny, per fer una campanya, per fer aquestes coses i tal, pues... Sí. Molt bé. Entonces tu la falla gran no penses tu no. Que... De moment. Sí. De moment. Jo no, no, dir... és que siga, no és que siga obligat fer falles grans, eh? Ja. No, perquè... Jo, cap... jo saps, tinc infantil. Les grans, és que dir que m'agraden, però no m'hi criden tant l'atenció, no sé per què. M'hi criden l'atenció... A nivell de lo gran que és, tipo, lo que dius de, ostres, quin perill, però a nivell de fer coses aixina més, no sé, m'agrada més el detall aixina en xicotet, més... No sé pues com explicar-ho. Jo és que
ojo, ojo, que lo que aquí, así se comenta, yo no soc professional del cos ni res, però estàs fent falletes de 3 metres. Sí. Pues tu fija't, unes falletes de 5. Sí, que tampoc és molt. 6 metres, molt, 6 metres, pensaes, esta peça i esta, que te fora rentable i pagar el que tinga que ser. O sigui, vull dir-te, és un hueco, perquè així, quasi tots, al final acaben, oh, és que, clar, la falla se'ls menja, la falla se'ls menja, se'ls menja. No, no, igual que estàs en infantils, pensar-te una falleta graciosa, ingeniosa, en unes peces, con la experiència, jo seria un... jo, fíjate, jo buscaria, perquè és que ara, no, és que els artistes, no, artistes sí que n'hi ha, però és que els pressupostos de les falles, el pressupost de la falla, jo el que dic, tu tens que fer con arreglo al pressupost que te donen. Claro. Ah, però no m'interessa. Ah, no t'interessa? Bueno, pues, no t'interessa, vale, d'acord, respetable, no? Però al final, algú tindrà que fer aquestes falles. I el que li traga punta en el sentit de dir... En quatre coses, jo no vull que ni fiquen 10 coses ni res, ni número de ninos, ni res, sí, però, che, això que te faça... Ostres, mira, quina falleta més senzilla i més... No sé, jo crec que... Jo crec que està ahí i té que eixir algú, lo mateix que en les grans, que diga, ye, a on aneu? Així. I buscar-les que criden l'atenció... Perquè què s'ha demostrat? Han hagut uns anys que els primers premis d'especial eren les més xicotetes. No eren les més espectaculars. Saps? Que s'ha demostrat de que se poden fer falles amb arraetes de volum, que jo no dic que siguin xicotetes. No. Que siga el que siga, però bé, que doni prestància a que el que està treballant puga dominar-les. Sí. Que si no és una colla de 14 o 15 operaris en el taller, jota, això és un... Això és un desfici, això deu de donar un sí. dolor de cap. Tu estàs a soles. Jo estic a soles. No tens ningú amic que vaig allí a escatar-te ni a donar-te... Pues busca-te'l, tio. Yeah. Busca-te'l. Mon pare tampoc. Sí, però ell m'ho diu moltes vegades, però jo dic, no, jo m'apanyo. A mi, n'hi ha una faena que si tens quatre cosetes pa donar, xun-xun, que això és... No és que siga fàcil, però... Sí, algo així anar més... Clar, i és algo que tu després no passes ahí mitja hora aparellant una figureta, que no és que no estigues per això, però que... Sí, perquè potser podem fer altra cosa més important, per dir-ho d'una forma... Més anar fent, perquè és la feina, diguem, més entretinguda, el que tu dius, me caguen amb així, mentre jo dono de paneta a este huit ninots, m'agrada modelar dos o tres. Sí. Tu què modeles? Pues jo ara és el que estic començant a fer. Sí, en cúter. Cúter i això, la típica lijeta, este és gros. He dit que ara he començat per això, per David, que ho vaig estar parlant amb ell, en plastilina. Que he dit que he provat i se m'ha donat molt bé, també. Perquè ahir xicotet ho feia, però ara ja, tipo, també, agarro una figura i dic, vaig a fer això igual, i després ja faré una inventa. Entonces, si faig-la igual bé, vol dir que per lo menos tinc la tècnica, després ja m'inventaré algo per fer el meu estil. Però tu la fas en plastilina en menut. En xicotet, tipus, en una cosa així. Una cosa així. I després ja s'escaneja. Ah, portes a escanejar-la. Sí. Ah, clar. Ara estic pensant a provar a fer coses, saps? Ja. Però ja estic fent un projecte ja pel pròxim any, ja no per aquest, sinó ja pel 2026, que és això, d'una falla del disseny de David Moreno, junt a una altra cosa que combina un poquet del seu estil, en també un poquet d'estil meu, ja més diferent, i estic fent això amb plastilina de coses que a mi m'agraden i la veritat és que està quedant molt bé i pues ja ho escanejaré i ho faré. Molt bé. O sigui, tu vas... Sí, jo vaig. Averiguant coses i bueno, provant. Pues, és el moment que tens un espai de temps que entre el que fases i el que deixes de fer pues te servís també per experimentar. Sí. I també he de dir d'això que he vist sobre les falles grans, a mi alguna volta podria provar, però no sé segur si... No m'acaba de, saps, de... Però així era que, per exemple, tu en la infantil has dit, m'he anat als 3 metres, que els 3 metres és el màxim, ja, no? No sé, en els pobles si també són 3 metres o se fa la vista...
bueno, va. Però bueno, 3 metres, que diguem és oficialment el que té que tindre una infantil, no sé quant, no sé mai. Perquè quan eren de 2.5, tots els artistes, ah, jo coneixia els que feien especial. Ah, si tingueren mig metro més, home, és que mos fa falta mig metro. Ja, bueno, mig metro més. Oh, i si tingueren 4 metres, ostres, tio, és que al final... I ja n'hi ha que estan quasi ahí... Ja, ja, estan, pues, que no se me di res i ja està, i que siga. Però així era com tu en la infantil has dit, jo me vaig estrenar. No, no, en la gran jo no te dic... No ja, te dic, no, no, el meu comentari és no anar a... Perquè ja. Siga una falleta, suposant, per parlar més o menys de volum, de quinta o de sexta, vaig a fer... No. Vaig a pensar-la, que és el que quasi ningú pensa. Mm. Per això tira el mà d'un guionista perquè li el doni tot fet i tal. No, és veritat que ajuden i que tal. Però si tu tens les idees i tens les composicions i saps el que vols, tu t'ho fiques en el cap i dius, pues, 4-5 metres segons esta peça me va lluir així, té volum així, ara jo li lleve, ara jo li fique i tal, i que tens. I després per baix 4 ninots o 3 ninots, però distribuïts de forma que no quede desllavassat, perquè és que avui en dia jo estic veient les falles, tio, i ja, escolta, pues és lo que se paga. Bueno, pues chico, direu lo que direu, però és que veus unes falles que dona grima, a mi me dona grima, tu, que vols que te diga, al millor és lo que se pot fer, pues no sé si és lo que se pot fer, o què, però és que veus una cosa i després veus tres cosetes ínfimes separades que no té, i dius no té sentit. Jo és que les veig i dic, tio, mira, esto no me invita ni a ir a verlo, però no por nada, no porque esté mal ejecutado ni esté mal, sino perquè és que el bue és tan desgarbellat, tan, chico, no sé, és que tu eres, no, jo no, però és que abans ves les peces que se unien, estaven, una s'emparava a l'altra, així tenies una mida mitjaneta, és que ara tot és figures i figura i guapes i guapos i guapes i guapos, i és un fart ja de guapos i de guapes, tu, jo dic, bueno, que se mueran los feos, tu, la canción aquella que cantaven aquellos, los sires, creo que era, que se mueran los feos, és que los han matat, és que ara ya no, ara estoy viendo, es ninos de la, bueno, me calle, pero, de les fogueres, che, que és que hasta el mòbil me plora. I jo digo, ¿esto qué es? Babas, tú, babas. Baboseo, que jo digo, bueno, chico, y mira, y todos jiji, jaja. És que no se li pot demanar més, tú, no se li pot demanar més, però entre això i un sagrat cor de Jesús o una mare de Déu, és lo mateix? Sí, perfecció, la, ja te dic, la... No sé, pues sí, mira, si ara se paga això i volen això i ho tenen això, jo no seré el que diga que no, però ja, tu no fa falta. La gran més fresqueta la cosa, més originalitat, més no sé, a mi és que estic demanant coses que no se poden fer. Pot ser. No, és que és el que passa, que ara molts s'han acomodat i és això, tipo que tenen un dissenyador, tenen a un equilibri model, entonces fan lo que fan tots, tipo... Però és que... Hi ha poca gent que diu, jo vull fer això. Però és que el que jo dic, si tu estàs fent el que fan tots, claro, eres un punt de referència que te comparen en l'altre. Això és el que passa. Si tu no tens els millors, pues si tu no tens els millors, no vas a fer lo millor i te van a comparar en el millor, pues tu fes les coses que t'eixiran molt bé, però al teu nivell, el que tu vulguis fer, no que... te deixes portar. No, és que ara se lleva... Ja t'he dit. Sí. Ara és guapa. Sí, vale. Una xicona guapa. Vale. Però, hombre, algun tio panxut, una berruga en el nas, un ull així... No... O és que tampoc se pot fer ja, se pot fer ja uno en l'ull tal... Ui, de bou, que se dia abans. Sí. Che, tio, no sé, és que de veritat, és que ja no són falles, és que no són falles, és de... Pa mi, con tot mi respeto, però jo a vosaltres jovenes i tal, no és que jo quiera, però hay que... Falles pensades, falles ingenioses, falles con gràcia, que le pegues la volta i digues, che, que gràcia ha tingut este de resoldre esta escena claro. Original. Mira que... És que... Humos por aquí, humos por allá. No sé.
Sí, això és veritat, jo penso el mateix. Jo estic intentant això a poquet anar fent alguna cosa així un poquit més diferent del dels altres. Lo que tu penses, sí. Lo que... Però perquè a mi m'agrada fer-ho diferent. Clar, no? Perquè... no, diferent perquè tu vas buscant, perquè tu estàs encara buscant un estil que te vindrà per la... per la constància, sí. Per el fer, te donarà un resultat que al final diràs, che, pues sí, això és el que jo buscava, i ja està, i és el millor que jo crec que sí. Tu no me faces cas, perquè no, jo parlo, i jo no ni done càtedres així, ni done la meva opinió, i intente explicar per què m'agrada això o no m'agrada això. Jo intente, no sé si ho aconseguís, però és veritat, és que... Sí, no, jo estic guapíssim, he vist la mateixa falla en 5 pobles, però igual, que l'han fet diferents artistes, però han agarrat el mateix disseny i us collis que està falla i a l'avorrit i tot. M'ha passat molt, que he vist que molts es veu perquè això, que agarren el mateix persona per dissenyar i tots agarren el mateix i al final, pues, sense donar-se compte, acaben coincidint i dius... Ja no és com antes que em veies una falla i no tornes a veure mai més. O com molt la repetia el mateix artista un altre any, però el mateix artista ara és com que qualsevol pot fer aquesta falla. Jo podria fer-la i l'altre també, entonces al final no n'hi ha aquesta originalitat. És... Però és que tampoc... és que... no falla, sinó les necessitats a lo millor pressupostàries, que no ho sé. Pero che, oye, va, ya está bien, ya, oye, ya, tú, va. No es eso. Si el que paga 1000 es porque no puede pagar 2000. Pero el que paga 1000 sabe, bueno, por lo menos tiene que saber que 1000 tendrá les seues limitaciones. Pero en dignidad. Eso es. Y pensar. Y dos cosas, pero pensar, puñeta, que digan algo, que digan. ¿Sabes? Una figura... Ninot pot dir moltes coses. Bueno, pues, a veure, és que això no. Jo t'estic dient un ninot. Però distel·lo, un complement, un no sé què, la caixeta de tabaco que se li nix per el camal, no sé. Sí, coses que es dius. Saps? Sí. Això és lo bonic, pa mi és lo bonic, que estàs mirant-la i dient, tu veus este tio en un ninot, mira tu si li ha tret partit. Sí, si li ha pogut. Perquè tal, perquè qual, perquè no sé què, perquè no sé. Chico, és... Això és el que m'omple a mi per veure falles, per veure coses i d'estar-te-la. És que dius, mare meu, este tio va fer això, fija tu si ha fet un faenón així, i sí, està. Però bueno, cuida el ingenio, sí. La originalitat, la gràcia, que al nivell d'infantils que és difícil que tinguin, però sempre n'hi ha situacions que te fan riure, te fan... i sobretot... te fan pensar. Sí, te fan pensar i sobretot valores com ha resolt el tema, no? El tema. Jo també ho repetís moltes voltes, que un tema... estan zurrados todos los temas. Todos los temas están zurrados. Sí. Però si claves un tema, la mar. Tu fijas, si sí, la mar... l'horta, no sé què, el món, o d'on eres. Però l'enfoque que tu li dones, que siga, per lo menos... personal teu, saps? Sí. No te deixes emportar, que ell va ficar això, doncs jo també... Sí. No. És difícil cada volta. És difícil, sí, és que és difícil, però... Diu, difícil de veure gent que pensi això, saps? I que diga, vaig a intentar canviar-ho, saps? Però tu el que m'has dit m'ha agradat, això de dir, jo tinc un projecte ja pel 26. És que això és el que jo sempre defense, que tu estàs escatant, o estàs... soldant ferro i estàs pensant en idees, sí. Estàs pegant-li voltes i dius, che, esta ja la tinc, ja està. A millor la montes per veure la distribució, la composició, canvies dos o tres cosetes i ja està. I jo el que dic, una volta tu l'has muntat i veus la composició i veus la idea, la línia de la falla, ja lo de més ja és ofici. Sí. És ofici, sí, perquè és escatar, pintar, i millor o pitjor, però ja és ofici. Per mi, on està la clau de la falla és la creació d'ella, el modelar-la i el muntatge. Sí. Ahí és on està la falla. A partir d'ahí ja és ofici. Sí, a mi també m'ho va dir això, que com ja he començat les de l'any que ve, ja tinc ja una ja també, com per dir-ho, una forma ja tota feta, així que dic, vale, ja sé on va cada cosa, i he dit, va, ja la tinc ja massa vista. I ja m'he posat a pensar per 3 anys.
perquè he dit, ja, perquè vull perdre més voltes i ja està. No, si la tens ja, i ja és, pues, és qüestió ja d'acabar i ses peces. Elijar, no sé, pues, ja com que la tinc ja, no avorrida, sinó que, tipo, ja dic, vale, és això. I ja, pues, se m'ha ocorrit una altra idea i vaig dir, pues, vaig a fer-hi, ja, si no es vaig temps, pues, per l'any. Molt bé, molt bé. Però tu tot això apuntat, esquemat, sí, sí. Un esquema així perquè no se t'olvide i tal, i que sàpies, pam, i te guardes. Jo, sí. Perquè és que te di lo del paperet o lo del... Perquè jo soc del paperet, jo... Sí. No, a mi també m'agrada apuntar en paper. En una sí, època sí. Que estava ficat en infantils i tal, jo anava per allà, era comercial, i estava en Alacant. Ah, ostres, tu, al migdia, te pensava... Che, espera, un... llevava un bloquecito... Ja està, ja està, ja està. I aplegava el dissabte allí al taller i portava allí quatre o cinc coses apuntades per fer-les, per retocar i tal. I això jo disfrutava pensant. Sí, jo també. Pues mira, i la pintura me passa igual. La pintura... A mi ara vull pintar-la d'una forma i d'així tres mesos d'una altra. I d'així tres mesos d'una altra. Entonces, lo que faig és no la pinte i quan ja queda poquet la comença a pintar. Perquè si no, m'ha passat un nino a pintar-lo tres voltes. El pinta i dic, el pinta altra volta de gris, el torna a pintar, el torna a pintar de gris i el torna a pintar de nou. Perquè sempre no puc parar de dir, ostres, si li haguera posat això... Entonces, hasta que no ho posi, me quede tranquil i a gust, no pare. Sí, però que vagin tots al... Que vagin tots a, perquè... Això és ara, perquè estic començant. Tenim temps i tal. Jo, veus, una altra cosa que és clàssica en els tallers. En el mes d'octubre o en el mes d'agost, pintes una peça. Sí, compte, sí, compte. I no li podies donar ahir... No, canvia-li el color, perquè que resulta que aquest blau no. Fica-li un lila o fica-li un taronja. I... A plega febrer, la mateixa. Mira el blau, això és de categoria, tu, barnissa-lo, fica-li plàstic i arrincona-lo ahir, que és de categoria. És el mateix. Però ja no dona temps a pensar... No, che, de categoria, tu. És que havien dit que si blau... No, home, no, el taronja este és el que millor li va. Ell és el que millor li va. Sí. I passa. Sí, però les últimes figures, jo dic, va, la pinti així no cau. Però a banda, les últimes figures segur que te condien més que les primeres. Sí, però he dir que les primeres, com les he pensat tant, i ho he fet tant, al final m'he dit perfecte el que jo tenia al meu cap, de la meva idea. Pues, de tant d'estar ahí pensant... Però quan tingues experiència, diguem, experiència, sí. Que... Sí, ja duva més anys. Jo conec alguns que feien tot el procés. I clar, si feien tres falles, pues, a octubre, novembre ja ho tenien tot modelat, aparellat, i se ficaven a, ficaven a pintar. Entonces, què passava? Que les primeres temes de pintura, encara que eren professionals, però sí, se notava, se notava un poc. Després, les últimes ja, que les últimes o l'última falleta i tal, i així més fresca, sí. més ja anava, el color ja anava al puesto, el color ja anava al puesto, pa, pa. Sí, sí, que és veritat. Se nota, sí. Se nota. I bueno, pues chico, vale, i te aclares en el aparato escanechar i després raspar-les en la lija i traure-les i tal. Sí, sabes que la plastilina se me sorprende. No, però després en suro. Ah, sí, en suro també, sí. I això que tampoc m'han ensenyat ningú ni a modelar ni a rascar, però això fijant-me vas copiant. Ah, si tens interès, sí. Està clar. Això és que fijant-te pots fer-ho tot. Bueno, pues nada, chico, jo m'agrada que per lo menos la il·lusió és el que manté el... Perquè és una faena, totes les faenes tens que anar positiu, no?, a la faena. Però és que la falla és tan descarada. La falla és una faena tan descarada. Però a mi no és ni faena. Jo estic fent el que m'agrada i ja està. Sí, però és una faena que després tu traus la falla al carrer i tot el món opina. Ja. I tu tens que estar preparat perquè passe uno i diga... Bueno, Adrià, pues lo que estàvem comentant, sí. Que la il·lusió no se té que perdre. La il·lusió està ahí i és el que transmitís. Tècnicament estarà millor o pitjor, però si es veu la il·lusió, la voluntat, sí, el voler fer-lo i tindre un poc d'idea i de gust, no? Sí, jo, sí, a vegades passa que la gent té il·lusió, però com no té tanta ixa idea i ixa gust, a vegades no se li refleja ixa d'això, saps? És que jo crec que no tots poden fer falles. Tipo, jo veig que molta gent que s'ha posat a fer falles, i sí, fa falles, però també podria fer una altra persona que potser pues, li dona bé altra cosa, no té res que veure, perquè no fan la partixa creativa, per dir-ho així, li ho pinta una altra persona, li ho modela una altra persona
i la idea li fa a altra persona, entonces al final, què estàs fent? I molta gent ho fa, he conegut a molts que ho fan. Oh, n'hi ha molts. Que cada un que faig el vulgui, però tipo, que per mi exactament, no té aquesta part d'artista. No té aquesta part de, saps? De creativitat. De creativitat. De creativitat. Claro, és més com, sí, està bé, però... A lo millor és fort en fusteria, no? Claro, I ell se fa la fusteria, claro. Però modelar, té que vindre-li un a rascar, sí. Perquè ell la fusta sí, però el rascar no. Pintar, doncs pues té que vindre un xicot a pintar-li. Clar que ell se pinta els baixos i se pinta el cos central, diguem, de escenografia i tal, però després té que vindre uno perquè ell no té habilitat per pintar. Bueno, doncs pues, per això estan els professionals que van per estallars a solucionar el problema. Però si tu complisses els requisits d'idea, tal, el format de modelar, el guió, o el boceto, tot això ho portes tu controlat, és més personal. Claro, avui això no se nota. Se nota, ja. I tu domines tot. Sí. Perquè si estàs a expenses d'una altra... Jota, ahí que és el que me dius tu, perquè una cosa és dibuixar aixina i després això interpretar-ho en 3D i que tal i que qual, tu després montes la falla i tu has dibuixat una cosa però tu després la montes en blanc o en tal, i diu, no, no, esta xarra la tinc que girar així, i és de botitxa, que és, i el peix este que me n'abaixa per així, i l'altre que me puja, perquè és quan tu la veus de tots els punts, i després, quan la tens acaba i la traus al carrer, dius, ai, la mare, gran, si això ho tenia que haver ficat. Ja, sí, sí. Eh? M'ha passat, i dic, ostres, i ho canvies, i ja. Però ja el dia de la plantalla és difícil canviar les coses. Ja, el que pots canviar, dir-ho. El que pots canviar, o córrer-lo per ací, o córrer-lo per allà. A mi també passa que som molt indecis. És que jo t'ho vull dir, que jo hasta que no... No, però l'indecis se ten... En el moment que tu agarres més confiança en tot el que fas, tindràs menys dubtes. Tinc que pensar... No, no, ho tinc clar perquè té que ser aixina. Perquè aquest està... És que t'està apretant l'altre, eh? L'altra figura, t'està esventant perquè, va, tira, tira, no estiguis ahí embobant mirant això, que això no pot ser o negre o blanc. Tu has triat blanc, doncs blanc, tira, va, i hi ha un altre. Això no vol dir que després recapacites i dius, che, esta peça, collons, se m'ha clavat ahí i no és aixina com jo la volia, doncs bueno, però vas a una peça, però el que no pot ser en totes les peces a començar a pensar, perquè el que jo dic, és que te fiques així i dius, bueno, i què? A mi ha passat, d'estar un dia, sabes, mirant-la. Ja. Mirant-la i ja està. Ja, però... Però si aguanteu, he de dir que aguantés el que volia, he fet directe i en una hora he fet tot el que n'havia fet aquest dia. Sí, sí, sí. Però és veritat que aquest temps... Però almenys dius, me'n vaig a la casa, pense... Si tu, de moment, pots controlar els temps, i el pensament, que és així, a mi m'agrada, i jo sóc partidari de treballar així, mentre estàs fent una cosa, el cap. Sí, sí, no paro. I això és bonic, perquè sí, perquè ja t'he dit, quan comences a veure la falla plantada, jo sempre dic el mateix, bueno, ja vaig a pensar ja en una altra, perquè està, jo ja la tinc solucionada. Després sí, quatre coses, que tal, que qual, però... Bueno, senyor Adrián, que sort trobar-te, tu. Bueno, i gràcies, que acceptares la invitació, escolta, que és d'agrair també, perquè n'hi ha gent que... És que no puedes... I digo, chico, però sí. Vos fiquem una carxofa perquè digueu el que vulgueu, que la gent vos conega. Les redes socials, que això se clava, jo te l'enviaré. La xerreta esta te l'enviaré, per WhatsApp te l'enviaré. Perquè Jaume, que és el tècnic, que ara que no mos sent, és un tio que se preocupa. A vegades s'acaba la bateria de la càmera i ell va, la canvia i tal. Després jo crec que ho empalma bé perquè no he vist tal. Llavors ell me la passa per WhatsApp i jo te l'envio tu com a record. I després se fica en YouTube. I vull dir-te que té una repercussió que és imparable. I jo el que dic, xico, però si és que estàs en les redes socials, i què més bonic que això, que després digueu que no vos fan cas, doncs xico. Però bueno, gràcies a Déu, tu eres el 388, jo crec que està bé. Sí, està molt bé. O sigui, que sí que n'hi ha gent que treballa en les falles. Tant artistes, jo, el meu compromís era artistes i components d'un taller. Pintors, escultors,
treballadors, fusters, xe, lo que fora, lo que fora. Hasta un transportista, Menossi, que tu no l'has conegut, així en València, Menossi, que era un transportista de falles, un crac. Bueno, ¿te queda algo? Pues, ¿t'agradaria dir-me? Sí, mira. Dime. Me he olvidat, quan te estava explicant lo de la falla infantil, esta, la primera que vaig fer, la sí. que he fet este any, la del meu poble de Corbera, també és important perquè, quan la, mira, per exemple, sabés, estem parlant ara de les idees, quan ja la tenia tota feta, vaig, més que deixa mirant a la xica i jo, i vaig dir, ostres, i si la faig que tinga la cara com la de la meva nòvia? I li vaig canviar la cara perquè siga pareguda, i li vaig fer tipo, com rasgos, perquè tipo, la gent, com no la coneix, no ho sap, però que jo sé i dic, ostres, pues és tipo ella, la veus i dius, ostres, com ella. I li demanaràs permís sí. o va ser una sorpresa? Sorpresa. I va bé. Sí, sí, va bé. I s'ha quedat encara millor que com estava antes, la cara, tipo... Tipo que són altres coses que dius, i si faig això, i al final també pues, fa que la falla siga més especial. I l'avantatge que tu tens és que si tu fores com estos artistes que havien comentat que tenen tot el dret de fer falles, però si tenen que retocar aquesta cara i tenen que cridar a l'escultor, vine així que vull que me retoques, i si retoque tu has fet, hi ha que pagar-ho. Entonces ja no és rentable. Claro, ya no es rentable. Ya está. Se queda aixina i si... con barba Sant Antoni, si no, la Puríssima Concepció, i ja està. Però tu, al tindre tu la possibilitat de tu, dius, hombre, és faena, vale? És faena meua, però jo me quede satisfet i jo invertisc aquestes hores perquè me rentabilite més la peça. Jo que me quede tipo, com més bé mi mateixa de dir, tranquil. Jo puc fer tot i això no és perdre diners. Bueno, me diran que sí. No, per mi no és perdre diners. Per mi és invertir. Invertir en la teua faena. I presentar-la, baix el teu punt de vista, la millor forma possible. Ara, una altra cosa és que tu digues, a veure, l'escultor, Paco, vine, mira, fes-me això, després l'altre, oye, empapela-me-la, i després el pintor, Lluís, vine, i se retoc te costa mitja falla. Sí. No? Ara, si tu tens la possibilitat, claro. Pues dius, home, però és que tu també tens que valorar-te. No, si jo me valore, però jo me valore el que me dóna la gana. Jo me valore el que me dóna la gana. A mi m'és el mateix, el meu sou. Que treballe 8 hores, que treballe 7 o que treballe un dia 12 hores. Què passa? Què passa? És el meu sou. Això m'ho diu molta gent. I diu que perdeixen el temps perquè... Hasta ma mare m'ho diu, tipo, per què estàs ahí fent tantes hores si vas a cobrar el mateix? Bueno, però tu te... la satisfacció claro. teva no te la va llevar ningú. És això. Oui per oui. És això. L'experiència t'anirà portant a tu resoldre les coses més seguides i més pronte, perquè no tindràs tants dubtes, claro. perquè ja has fet una gamma de tot i ja saps el blau a on has que passar-lo a no sé què i a l'altre i tal. I això te ho donarà l'experiència. I quan portes 50 falles fetes, pues... Ja aniràs a veure. No, però encara tindràs dubtes. Sí, sí, perquè el que dubta, sí. el que és... puntillós, el que és tal, que vol treure, encara que renega, però ho fa. Renega, però ho fa, perquè és així. Bueno, pues sí. Jo he estat molt a gust, tu has estat a gust. Sí, jo també. Has estat a gust. Pues nada. Donar-te les gràcies altra volta. A vosaltres, I res, així tens, si alguna volta vols xerrar de dir, que vaig a fer falla gran, que canvies un poc la mètrica teva, tu, me crides per telèfon, Matías, si tens un hueco, tinc notícies, tinc coses, tinc tal, doncs te'n vés així i tres quarts d'hora, una horeta, xerrem i te desfogues, canvies un poquet l'aire i ja està. I vostès, dir-los que fins a la setmana que ve que tornarem en un altre component d'un taller de falles, artista, treballador, professional, i en recordes, sempre en recordes. Primer, la falla. Monumento, no gracias. Yo falla. Bona vesprada.